a la celebració de la Diada de Sant Jordi d'aquest any 2017. Mira, justament avui fa 100 anys que va néixer un senyor que es deia Josep Palau i Fabra. Possiblement no el coneixereu, però en Josep Palau i Fabra és un escriptor o un poeta a qui li agradava molt en Pablo Picasso. Igual com nosaltres hem fet, i de cada un d'aquestes produccions plàstiques, d'aquests capgrossos i d'aquests gegantons que ens han fet els nens i nenes de cinquè, ens hem inspirat, hem jugat amb les paraules, amb els sons, amb les lletres, i hem creat una història. Ell mirava, i com que coneixia molt la vida d'en Pablo Picasso, que era un gran pintor, feia també poesies, jugava amb els mots, amb les rimes, amb les vocals, i va escriure un poema que es deia Amb veus d'infants. I aquest poema és el que ara podríem recitar, però necessito que m'ajudeu. Canya de bambú. De pescar. Ja no pesca res. Ja pescaré jo. Ja vaig pescar ahir. Vés-te'n a fregar. Jo no volia dir res. Ja ho volia dir. Vés a pescar tu. La ploma del lloro t'aixugarà el plor. I s'ha acabat, així que un fort aplaudiment per tots. Moltes gràcies a tots per la vostra assistència. I visca Sant Jordi, no? Doncs amb aquest poema i amb aquest repte per tots en comú, acabem avui la celebració. Sant Jordi arriba.